El Baix Ebre compta enrere per retirar el polèmic monument franquista de Tortosa. No serà fàcil i, si no hi ha traves, es podrà fer a l'estiu. Com es pot treure un monument de ferro com este d'aquí, de més de 30 metres d'alçada, situat damunt d'una pilastra al vell mig del riu Ebre? El projecte que avui ha presentat la Generalitat preveu construir una gran bastida de la mateixa alçada que se subjectarà a la pilastra. Uns operaris aniran tallant el monument per peces, amb la mateixa tècnica que es fa servir per seccionar esta viga de ferro, coneguda com a oxitall. També caldrà una gran grua, com esta de la imatge, que pugui allargar el braç fins a 65 metres per enretirar els fragments tallats que després seran emmagatzemats. Estem parlant d'una solució tècnica, però també ho contemplem des del punt de vista patrimonial. Entenem que són elements que tenen un indubtable valor artístic i, per tant, s'han de conservar la seva integritat. Jo ho assimilo el procés a un desmuntatge d'una exposició. El govern assegura que la retirada del monument no té marxa enrere. No és una declaració d'intencions, sinó un procés que ja està en marxa. Segur que tomba. La Generalitat, el govern de Catalunya, engega el compte enrere definitiu per retirar un símbol que enalteix la dictadura i que humilia les víctimes del franquisme. Com a alcaldessa, sí que voldria fer una crida a la ciutadania, a tots els demòcrates, pensem com pensem, a respectar-se mútuament. Cal recordar que amb aquest monument, més enllà del seu origen, que no es pot obviar, per a molta gent el monument ha format part de la ciutat durant molts anys i no hi hem vist motiu que despertessin neguits. Jo crec que ens hem d'alegrar tota Catalunya i Tortosa que es pugui treure aquesta grapa del franquisme que té al mig del riu. El govern ha previst treure el monument a l'estiu, quan el cabal de l'Ebre és més baix. Víctor Sorribes, TV3, Tortosa.